El Concert per l'Esperança, a part de la qualitat de tots els que intervenen, és una oportunitat perquè cadascú, a part de disfrutar del mateix concert, pugui aportar el seu granet de sorra per recollir fons per a la investigació del càncer. Jaume Aragall, Montserrat Martí, Carlos Cosías, Maribel Ortega, Maria Miró i d'altres seran les veus per l'esperança. Segona edició del Concert Benèfic d'Ajuda a la Investigació contra el Càncer de l'Hospital Clínic. Dia 24 de novembre a l'Auditori de Barcelona.